Benvinguts un dia més al canal i avui farem l'últim vídeo que farem dos maquillatges en uno. En un! Perquè farem servir la mateixa tècnica. Per un que per l'altre, però farem dues coses completament diferents. Amb tots vostès, Sweeney Todd i West Side Story. Però si no tenen res a veure l'una amb l'altra, però ja veureu que sí. Què farem? Què farem? Què farem? Mira, avui farem servir l'aigua color. Sí. Perquè West Side Story, Sweeney Todd, en blanc, van així de blanc de muertos perquè sí, és el que perquè té. Perquè els hi falta sang. Perquè els hi falta sang, terrorífico, sí. Tenue i així. I West Side Story ho farem amb l'aigua color, que tenen també una línia de colors carn de tota la gamma. Sí. Vale? Aleshores el que farem és tenir una base, dos tons, més o menys, dos, sí. Tres, una miqueta més foscos de la pell normal, de la persona, sí. Perquè així es vegi que t'ha tocat el sol. Que t'ha tocat el sol. Nosaltres fem servir aquest perquè és el que tenim. Sí, no seria el que ben bé que toca, però la tècnica és el mateix. Exacte. Que no teniu això, voleu fer-ho més normal, també podeu utilitzar una base de bellesa de tota la vida, doncs això, algun to una mica més fosc. Aquest és una mica més... Aquest, si jo estigués morena algun dia de la meva vida, em serviria. I a mi també. Però com que no estic mai morena... Però quan estic morena no em maquillo i no el faig servir, però també tenia per una altra cosa que havíem de fer. O sigui que... Ahí lo dejamos. I després, mira, mira, mira què tinc! Jo tinc el raspall. Tinc un per maquillar-me així, un mirall. Un espejo. Un espej per maquillar-me així. Hola, ara em maquillo con espejo. Ja sí, està, ja ho acabat. No, ho feia amb un d'aquests amb un espej. Que estan bé, també, però que ara tinc aquest, saps? Pues bueno. I estic contenta, i ja està, ja ho he dit. Anem molt a començar. Bé. Anem a començar. No ens hem posat primer! Ai, no ens hem posat primer! El Premier! El Premier, bueno, ara ens el posem, fem un tall i ara tornem. Ja estic premierada. Jo també. Ens hem posat la d'això en els altres vídeos que hem fet. Ens l'hem posat abans, sí. Vale? No ho hem dit, ens hem posat, però... Sí, sí. Com es posa un Premier? Pues, com una crema de tota la vida. Hi ha gent que agafa i fa així, no sé què... Ja no, jo feia així, com així de guai. Bueno, és igual. Bé, va, anem a posar-nos la base. No. He caigut tot per remat. Ja s'ha acabat, reina? No. Podem continuar? Sí. Vinga, que anem a posar-nos la base. Jo em posaré aquesta base, demà ha tocat el sol i m'he torrat, i ella la d'estic morta. Vale, aleshores, pues, aigua, perquè són aquestes que s'activen amb aigua, pitipim, pitipim. Vale, doncs teniu aquest tamany, que és el tamany mitjà, i després teniu el tamany aquest, que és el petit. Que és així, si es pot treure... Ui. Sí, és... compres els recanvis. Compres els recanvis, compres les d'això, amb aquest per tenir-ho... Sí. I dius, ah, compro el blanc i així... Sí. Teniu, llavors hi ha les paletes aquestes així, que tu pots anar canviant i pots fer la teva mateixa i comprar, doncs pues me compro el rojo lila, l'azul, el blanco i no sé què, i ja està. I ja està. I els pots enganxar aquí. Exactament. Bueno, jo ja tinc aquí el lío. Bé, aquesta, pel Sweeney Todd, normalment, pels pallassos, has de posar diverses capes perquè et quedi molt blanc, ¿vale? Aquí no fa falta, aquí que quedi així palguito. Que s'intuya el blanco, però que no sigui blanco pallasso. Què? Blanco pallasso. Blanco pallasso. Jo, tu te'n recordes que hi havia una època que estava de moda, ara crec que ja no tant, que la gent es comprava com cremes o bases, però molt fosques, sí. Per fer que estava morena. I ara ens van començar a treure els bronzes i totes les coses aquestes. Ara no sé si ho fan, però... No sé. Horrorós. Bueno, aneu ben cap avall i tot, perquè si no es veurà tot com d'un color i el coll d'un altre, d'acord? O sigui, tota la cara que es vegi. Sí, orelles també, vale? No, però si tu poses així, queda la pallassa unicolor. Sí. Aleshores, aquí així, i... Tires cap avall. I orelles. Jo les orelles no me les faig ara, eh? Passo. I me deixes a mi aquí amb tot el... Pues sí, perquè jo sóc com d'aquells nens que diuen, jo no vull, no sé què. Pues... Bueno, que el que vulguis ho faci, el que no, no. I llavors si van amb el maquillatge i això també s'ha de pintar al darrere, per aquí al darrere així... Sí. Però ara no ho farem. Quan fèiem pastorets, que fèiem de pastores, ens pintàvem així. Perquè figurava que, clar, la gent que feia pastor abans estava al sol, que no hi havia... A l'any 0
de Cristo no hi havia cremes del sol, la gent estava morena. Torrada. Torrada, o sigui, morena... Moreno torrat, jo crec que... Jo crec que m'estic aquí fent unes taques que m'estic quedant sola amb mi mateixa. Mira, mira jo el que crec. Jo crec que també, però bueno. Estic intentant aquí que em quedi una mica que he pres el sol. Sí, llavors es fa a toquetitos, eh? Sí, de tic, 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 sí, perquè tic. Si... Si, si arrastres, es nota la marca. Exacte, si arrossegues no queda bé. Jo al principi faig arrossegar una mica, sobretot amb el blanc, amb el marró no. Però ho faig amb el blanc i després si toquecitos per acabar de posar. S'ha de veure una mica que sigui natural. Sí, que no es vegi allò, que hagués agafat el marró més escur, per això diem sí. Un parell de tons més fosc del que teniu. Sí. Si no teniu, i teniu una base normal i corrent de que feu servir per casa, ja està. Sí, i llavors agafeu un bronzer d'aquests que ara no trobo. Sí, aquí, aquest és bronzer, mira. O aquest. Aquest, això és bronzer. Aquest, per exemple, pel to que jo sóc, que jo sóc blanca però tampoc molt, molt blanca, a mi aquest ja em dona... O si no, agafeu un d'aquests, feu així, pitis, i broxa gorda i sí. Ja està. Sí, sí. Però com figura que són les puertorriqueñas, pues que es vegi sí. Una miqueta... Bueno, allò que els hi dona el sol, Puerto Rico, és molt de calor, això. Vale, pues ja ho què tenim. Més? Després, el que hem de fer amb la base d'aquesta d'agua color, no podem començar a posar bellesa així al tuntun. No, bellesa són aquestes coses, les de maquillar-se... De normal, de... De normal, diguéssim. D'això. Aleshores, agafem uns polvos lúcidos d'aquests mates... Translúcidos. Què? Unos polvos lúcidos. Però jo què sé. Jo m'ho invento, val? Aurora Bassany, experta en maquillatge. Unos polvos lúcidos. Bueno, pues ja m'entens. Sí, bueno, també ahir, l'altre dia, el corte rana. El corte rana i los polvos lúcidos. A veure. Vale. Jo crec que si fas això et quedaràs sí. Tota vermella. Espera, que acabo. Faig... Acaba. Sí, agafes el polvo. Mira, jo aquest estava com de bronzer, jo crec que aquest el puc fer servir jo. Fas així. Sí, no, no. Em vaig a posar polvos lúcidos. Què, jo? Veig? Molt de cachondeo. Amb una pobra. Desgraciada. No, no, jo no dic res. No, no. Te'n rius de mi, ara m'hauria d'ofendre. Mira. Ara m'hauria d'ofendre per, mira, per no sé. Per algú. Però és que m'ofenc tenir-me que ofendre. A mi m'ofenc que t'ofengui, que jo et sembli que jo t'ofengui. Pues a mi m'ofenc que jo m'ofengui, que tu pensis que jo t'estic ofenent perquè m'ofenc pues de l'ofensió. Ara m'ofenc. Pues molt bé. Mira, estic ofès ara. A veure, com t'ofenc? Mira. Pues eso. Però perquè jo estava així i dic, ostres, no sé ben anar. No hi ha vina. Jo crec que ja està. Sí. I posen els polvos així, tiquitín, tiquitín, quites l'excesso, així fer una mica de patapim, patapam. Sí, patapim, patapam, pim, pam. I ara què? I ara tanques el pot, eh? Tanques el pot, sí. Perquè aquest té foradets i així, sí. Pim! Sí. I ara pot, doncs, pues, i el pot és... lúcidos per tota la casa. Exacte. Jo tanco aquest també, per si de cas. Sí, què anem a fer ara, polvos lúcidos? Polvos lúcidos. Colorete, per exemple. Colorete. West Side Story, pues colorete. Tot el colorete d'aquest planeta. Anys 50, colorete, que és el que se llevava. Sí. Sweeney Todd, també. Aleshores, com que no tenim coloretes d'aquests així negres i marrons, no sé què, hi ha un que vaig veure que és negre i et poses i queda com una mica rosat i així, doncs pues agafes. Què agafes? Una sombra d'ulls, vale? Que aquesta la vam trobar per 1 euro en una botiga d'aquestes que tancava, de maquillatge, el Fashion Makeup. El fashion make-up. El fashion make-up. Agafes així. Jo puc agafar aquest rosa d'aquí? Sí. Que és rosa... Calla, sí. Que vaya bofetón te voy a pegar? Sí. Sí. I el posarem aquesta. I jo pues, agafo el gris fluixet aquest i faig així. Hòstia, no sé què de colorete que has de fer servir la paleta de coloretes. Per què tu no digues? Jo faig servir la paleta de colorete. Bueno, vera. Que jo insisteixo, que nosaltres som les vecines del quarto aquí, eh? No, del tercero. Tècnicament... No, però tècnicament és el quarto.
Bé, tècnicament, jo porto aquí un... Ai! Quan deixa passar. No, no podem. Sí. Neurona, no em facis això, eh? Per favor, tia, tinc una reputació. Perdona. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Ai, per cert, no em dic que aquest vídeo el dediquem al Manel. Sí. Que el Manel diu que som políticament incorrectes. Manel! Manel, no em diguis que sóc políticament incorrecte. Què? No, res, ja està. Jo no dic res. Mira, ja està. Jo ja tinc els meus dos cops a puny. Jo també. Molt bé. En ara què fem? Les que són de West Side Story poden posar bronzer. Vale. Els que no... Els que no s'ho miren. Els que no s'ho miren. Però pots posar, no sé, algo. Posa algo. Mira, posarem... Jo què sé. Jo vaig a posar, mira, aquest bronzer. Aquest d'aquí. Jo posaré aquest, que és una miqueta més claret, com d'il·luminador. Què tens com és blanc? Jo poso aquí. Aleshores, si teniu brotxes que necessites una petita i no en tens, i no, per no gastar-te els diners, agafes, fas així, apretes. I ja està. Jo em faré tot el contorn, una mica més. El contouring, el contouring. Mira, també faré contouring, però de gising. Per quedar així. Em posaré aquí una mica per sota. Que jo no tinc molt bé perquè se veja el contouring aquest, però... Per canviar una mica les faccions de la teva cara, diguéssim. A veure, el que és feo i punto. Per molt contouring que es posi... Però això que acabes de dir? No m'hi ha de referir. Però jo, si soc fea, per molt contouring que em posi, continuaré sent igual. O sigui, és el que hi ha. Punto. No, però pots fer-te, jo què sé, el nas més afilat. Si tens el que tens, ja està. Ara aquí ens hem de posar. Vale. I ara posarem puntos d'il·luminació, no? Jo ja me'ls he posat. Ah, doncs jo no. Vale, jo em posaré, per fer puntos d'il·luminació, aquesta. Val? Puntua, tu puntua. Jo posaré puntos, ara. Posaré... Jo no sé, és que van posant a coses... A la nàpia se'n posen. Ja, però és que van posant coses que a mi m'estressa. Al final no saps el que t'estàs posant o el que estàs fent. I el que et diverteixes? No, això aquí? Sí. Doncs pues ja està, dona. Això sí. Deixa't estar. On més me poso jo cosa aquesta? Mira, aquí, aquí. Aquí, aquí. Aquí. Il·lumina-te. Il·lumina. Jo no sé si aquí estic posant alguna cosa i només veig que salta tot de pos. Mira. Pues eso. I ja està. Que ja està, ja ho tenim. No, no ho tenim. Que si les nenes són més grans ho poden fer elles. Que són més petites, doncs pues li podeu fer els pares les mares. Sí. Sí, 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 ja està, ja, ja està. Va, doncs anem a continuar amb els ulls. Ai, clar, els ulls. Els ulls. Com anaven? Els ulls bastant, els de West Side Story, bastant neutres. Doncs pues colors marrons o rosetes, sí. D'aquí a fora una miqueta més fosc i aquí dintre una mica més clar. Anaven línies, el delineador el portaven bastant... No gaire, però algunes sí, les que són més pin-up. Sí, les que no. Jo no sé fer delineats, però faré el que podré. Mira, m'agafaré aquesta que té molts marronets, que sí? Sí. Vinga. O entre aquesta i l'altra i fas els foscos per una banda i els clars per l'altra. No, ja faig aquesta. Ja faig aquesta. Sí, faig aquesta. I els de... altres? Els de... com es diu aquest? Els de Sweeney Todd? Jo faria, per no fer-ho tot gris, així. Podem fer així tonos verdes. D'aquests així. Tons d'aquests així apagats d'aquest color. Sí. Així, mira. I ho he pres. Oh. Va. O podem agafar paletes d'aquestes que tinguem o podem sí. Fer-ho també segons el vestit, el color del vestit que tingui. Sí. Vale. Bueno, sobre tot, vale? Perquè no... és el que hi ha, no m'hi mataré. No, a veure, no s'hi matarà. Si tenen colors així més roses o el vestit és més verd o així, podeu fer servir més liles, roses, verds o el que hi hagi. Sí. Colors foscos, sí. Apagats. Aquests... aquests són molt vius. Aquests tots. No.
tipus aquests no, més tipus això. Sí, més apagat. Clar. Més apagat. L'arcoiris no. A mi aquesta paleta de dir que m'agrada molt. A mi també. La trobo molt bonica. A mi també. Vale, jo vaig a començar aquí. Jo li posaré primer aquesta. Va, jo ho faré en verd. No ho sé. Bueno, jo vaig a posar aquí, eh? Jo ho faré. De pintar-se abans que l'Aurora. Què dius? Per què no s'està pintant la banda de baix? Vale! Però he acabat abans. Ara vaig a mirar-me al mirall. 3 dies després. Vale, aleshores ara hem de fer la línia de los ojos. Ostres, la línia. Que passarem a càmera ràpida. Sí. Nos hacemos les pestanyes. Què vol dir que nos hacemos les pestanyes? Que et poses el rímel, el rímel. Te poses el rímel i ara tornem. Ara tornem. Sí? Vale. Doncs, més o menys, ja està. Vale? Vindria a ser això. Els de Sweeney Todd, per exemple, el que fa de Sweeney Todd, en comptes de posar tants colors, posa més negre i ja està. I no tant de colorete. Els que fan de jutge, pues, també poden jugar una mica més amb els colors i tot això. És el Max. És el Max que està aquí... que li ha agafat el, que és el veí, el gos veí, que li ha agafat aquí el parrac. Però no passa res. No passa res. És molt maco. Que dèiem que els jutges, que poden anar també amb colors així foscos... Poden, si els agrada més o els agrada menys, poden fer més virgueries o no, això també depenent sí. del nen. I després hi ha les que figura que fan de filles, i així pues, també cara molt blanca, sí. Pot anar, no fa falta que vagi tan negre... Els ulls pot anar una miqueta més clar, però la idea vindria sent sí. Això. Les filles més suavetes, les carnisseres més així... Més allà enganxat. Allà a tope. I ja està. Allà ens quedarien els llavis. Així, els llavis? Els llavis. Pel West Side Story. Sí. Un rouge. Rouge put. Sí, rouge, però jo no... Jo és que sóc anti. Això que m'has donat, què és? Això és el que té purpurina. Això és el color de purpurina. Però a mi és que... Bé, no, però jo t'he posat aquí diverses opcions perquè sí. Puguis ensenyar. Clar, no, és que saps què passa? Que a mi no m'agraden amb perfums. Perfumers no m'agraden. Perfumers no, però aquest, per exemple, és així, un color... Farem un xoig? És eh? Així, un xoig? Creo que tu dius. Pues així, amb vermells... A mi m'agrada roses... Rouge Velvet. El Rouge Velvet, aquest és el gust rosa. Aquest és el gust rosa. Rosa, ai. El rosa, aquest és... A mi m'agrada aquest, mira. Aquest vermell d'aquest. Bueno, m'agrada aquest, m'agrada no per anar pel carrer, diguem-ne. Aquest que és Rouge Put, que és el Femme Fatale. No, el Fatal Red. El Fatal Red. Pues... El Fatal Red, col·lega! Pues això, val? Col·lega! Llavors et tries un color d'aquests així, vermells, roses... Sí. Així. Els de Sweeney Todd. Aquí tenim canxa... Un repertuari. Tenim canxa de... Colors foscos, que en podeu trobar perquè en el Chinorris podeu trobar. Sí. Però nosaltres tenim aquests de Nyx i de... Com és aquest? Del Jeffree Star, de blaus i així. Sí. Blaus foscos, aquest així, a veure si... Està una miqueta sec aquest. Blaus foscos d'aquests així, liles... Sí, aquests amics van molt bé, el que passa que tenen olor. Liles, no sé, aquest així més... Mira, aquest, el gris. Si teniu algun gris o el trobeu... I vers també podria vers ser, també, no? Vers sí, fa però molt no tinc. De mort vivent. Aquest així, el blau aquest que tinc aquí jo posat,
Aquest, està, aquest ja s'ha... Aquest l'hem fet servir molt. Sí, és que aquest aquest l'hem fet servir molt, el blau i així, llavors, doncs, bueno, més o menys, mira, ara vaig a fer. Com fan? Vamos a acercar un poco y lo vais a ver. Bueno, més o menys. Ella s'ho viu. Doncs això, que anem a fer-nos els llavis. Vinga. Vale, doncs jo m'agafaré un lila perquè... Perquè sí. Perquè sí. Perquè com que vaig veure lila... Mm, és que jo sempre me'n recordo tard. Que els que teniu els llavis molt secs com jo, podeu posar una crema de cacau abans. No, després. I abans sí. També. Però abans, quan comences a maquillar, i després... Quan acabes, poses una crema de cacau. I millor les barres per la gent... Ala, que m'ha caigut tot. Per la gent que és així seca, de pell, d'allò, les barres van millor que els... Que els d'allò, que els... Que, la, que això, que els líquids. Aquest està acabat també. Perquè no. Tenen, no sé, jo crec que la fórmula és diferent i va tenen més bé. Tenen una formulació diferent que... No, de... no, que és veritat. Que són més hidratants i perquè si no jo quan em pinto amb aquests, que aquest per exemple a mi m'agrada molt, però què passa quan em pinto? Doncs que tota la pell se'm cau a trossos. Bé, doncs així, llavors agafes una crema perquè es fa... És una que fa que això pues, no transfiere. Si és en crema d'aquest, pues, transfiere. Agafes, veus el gos, veus i deixes allà el pintallavis. Llavors per això està fet que és líquido que seca en mate. Que transfiere! Per això me l'he estudiat. S'ho ha estudiat. Me l'he estudiat. Molt vale, bé, i ara què fem? Coses que em dóna la gana, però transfiere. Aleshores vale. Tot pintes això i ara diu, ui, tengo els llavis, que parece una mojama. Pues agafes la crema de cacau i quiticlin, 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 quan està sec i ja està. I ja està. És que és així de fàcil. És així de fàcil. Vale? I així pues més o menys queda. Ah, no. No. No, queda pentinat. No. El pentinat. One side story. One side story. One side story. Que porten, per cert, unes floretes aquí. Jo és que faria així moñito com porto jo ara aquí. Ben repentinat. Ben repentinat, sí, aquí com d'allò. És que ara jo faré i em quedarà tot. Però bueno, tu repentines moño, diguem-ne. I un cop repentines monyo, els hi hem donat unes flors que porten un passador, que és una flor, cadascuna d'elles. I aleshores, en el monyo, diguéssim, o cadascú com li agradi, però jo crec que aquí, en el que ve sent aquí l'arrel del monyo, posar-hi el floripondio i ja està. I ja està. Molt senzill, en realitat, perquè sí. Portaven floripondio i tal, però tampoc no és que es fegin allà. Això. Gran crepé. Gran crepé. Les que pobres que carnisseres que estan totes preocupades i jo com em faré el monyo i així i les coses que està, tu agafes. Crepé. Vale, amb una mica de gràcia. Lo monyo crepé. Lo monyo crepé. Tu crepé del tot. Ara no creparé sí. Gaire perquè no... Perquè si no sembla... sembla que l'hagin tret el frenopàtic. Bueno, però ja veig que se n'és. Vale? Aleshores, aquí. Sí. Ai, que no m'he agafat la goma que no era. Bueno, és igual. Crepé. Sí, portes 3 hores crepé i aquí no acaben sí, de... Sí, no, perquè no estic crepant bé, perquè no tinc això. Monyer. Sí, així, sense gaire... Sí, penseu que les carnisseres estan allà... Vale? I sí. Crepé, monyer. Vinga. Clipers? Sí. Per enganxar això que no se'n vagi. I llavors aquí, pues, crepé. Sí. I després... I laque? Laque, però també hi ha una cosa. Si algú vol portar els cabells així una mica més blanquinosos i tal, talco i la laque és la meva amiga. I si no, també hi ha els sprays aquests de laca con color, sí, de color sí. Blanc i sí, que també sí. Podeu fer servir. És que jo sóc a l'antiga, tu. Ja, però... Jo sóc sí. Molt antiga, jo sóc de quan podeu... Però si no, d'això, llavors així, sí. I inclús si voleu fer uns rizos, però clar, tampoc hi ha molt temps, però voleu fer uns rizos i després els rizos crapa i després posar així i això... Aquestes doncs aquí... no han de venir fins a les 8. Crapeu-vos el cabell, dones. Bé, bueno, però perquè no vulgui o que no tingui temps sí. O que dius, ai, sí. Pues no vull fer, no tinc planxa, no pues, tinc. Ja està, llavors fas així, poses les coses, enganxes bé els pèls que la cara
pues els enganxes una mica així i no vull fa falta gaire més. I ja està. Doncs ara sí, no? Ara sí. Ara ja ho tenim. Doncs aquí tenim West Side Story, Sweeney Todd, i que ens veiem aviat, que abans d'acabar. Que us ha agradat el vídeo, li doneu a les manetes aquestes així. Que no, també, també. Clap, per poder seguir fent el canal. I després, clap a la plataforma, clap, clap. No és que tu et posis allà, clap, clap. No, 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 no. Després, que us subscriviu, que li doneu a la campaneta perquè us notifiqui, i que ens veiem al proper vídeo. Adeu! Adeu.